en principi donar les gràcies perquè ens han deixat presentar la formació, tot i que després parlarem que ens hagi ficat darrere dels estadístics. És una cosa que ja ho parlarem, perquè no sé. En principi, tots tres pertanyem a l'equip que coordina la formació telemàtica des d'aquest any. Nosaltres dos estem en comissió de serveis i el Ramon a mitja dedicació. En principi, farem... Mirarem més al detall les formacions que són pròpiament de matemàtiques, de contingut matemàtiques de secundària, tot i que farem un petit incís a l'estructura de la formació telemàtica, tot i que hi ha gent que la coneix des de fa molts anys i són formadors des de fa molts anys, però bueno, comentar o fer dos pinzellades, d'acord? Els dos cursos que tenim com a formació telemàtica són el D55 de matemàtiques amb GeoGebra i el DSMA matemàtiques per a secundària, que s'està reelaborant ara i que l'estem actualitzant, i la formació més nova, que és la presencial, que és matemàtiques de secundària, que ens presentarà el Ramon. Molt bé, en quant a la formació telemàtica, tenim la inscripció serà del 6 al 21 de setembre, per tant, qui vulgui fer formació. Tot i això, us plantegem un problema, no? Perquè ja que som profes de mates majoritàriament, i a veure qui ens pot ajudar. Nosaltres, a l'equip de formació telemàtica som 8, 4 som de mates, i no ens hem sortit. Tenim 7.500 places, aproximadament. Si extrapolem les inscripcions d'aquest any, tindrem 15.000 inscripcions, i hem de prioritzar 30.000 profes de centres que participen al projecte Educat 1x1. I hem d'aconseguir que tothom estigui content. Si algú ens pot ajudar, li agrairem profundament perquè no ens en sortim. Ens costa molt, ens passem hores i hores contestant a la gent que no li hem pogut donar cap plaça, no perquè no vulguem, sinó perquè no podem. Us donem fins al final de la nostra presentació, per favor, ho agrairem. Val? Molt bé. Respecte a aquests tres són els purament que tenen contingut matemàtic. Tot i així, si anem al llistat de cursos, si anem... Una cosa que recomanem és que abans d'inscriure-us ja estan els materials penjats. Recordem que els materials dels cursos telemàtics són oberts, estan amb llicència Creative Commons, per tant els podeu agafar, els podeu capturar el tros que en vulgueu, podeu fer servir classe, etc. No hi ha cap problema. Que abans d'inscriure-us a un curs, mireu els materials, d'acord? Perquè ens trobem gent que després no s'ho ha mirat. Teniu tot l'estiu per pensar a quin curs us podeu inscriure, perquè només us podeu inscriure a un. Val? Perquè això és part del problema aquest de les inscripcions. Entre ells, com a novetats de cada any que ve, tindrem un d'administració i gestió d'entorn Moodle per a centre de 45 hores. En tindrem un de ara tenim un de Moodle de 60 hores, però n'oferirem un de 30, a més de l'oferta que ja teníem. Tenim un de 60 hores de pissarres actualment, també n'oferirem un de 30 hores, i bàsicament aquests serien els més lligats a l'Operu. D'acord? Sense treure els de 60, és a dir, oferirem la doble versió per a la gent que hi pugui dedicar més temps i per als que no hi puguin tant. Així també intentarem, en el cas dels de 30 hores, veure si podem fer un segon torn per tal de donar resposta al màxim de gent possible. També tenim el material del curs d'Scratch, que abans ens explicava l'Antoni Gomà. Tenim els materials del curs de JClick, que també és un clàssic que ha portat molt fa molts anys que es fa, tenim els materials del curs de quaderns virtuals, el de Moodle i PDI que hem fet, el de GoQuest, etcètera. És a dir, que tots aquests us poden servir per després engegar el projecte al centre. D'acord? És una bona feina agafar-ne un aquest estiu i disfrutar una mica i anar fent. D'acord? Nosaltres funcionem amb Moodle, bàsicament perquè ens funciona. Bé, és fàcil, som de mates i anem al gra. Per tant, ens funciona i funcionem. Aquest any hem treballat amb Moodle i continuem treballant amb Moodle. Tota la gent que fa formació telemàtica treballarà amb Moodle. Per tant, no hem de dir res més. D'acord? I també hi ha el telemàtic de l'U per U. Sí? En algun moment hem sentit que no existeix el formador de l'U per U. Bueno, no ho sé. Nosaltres des del febrer que no fem altra cosa. Hem tingut formació, vam començar per serveis educatius. Hem continuat amb equips directius, hem continuat amb equips impulsors, el telemàtic, formació en centre, bueno, no sé. Del telemàtic hem fet 55 grups que van començar a l'abril per als centres on hi ha dos i on hi ha tres. I ara, dilluns, van començar 46 grups. Per tant, això són 3.030 persones, si no m'equivoco, en aquestes hores ja que estem cansats.
Bueno, ho hem fet sense formadors. Tenim aquesta habilitat gran i bona. És una habilitat que hem aconseguit fer i que estem millorant dia a dia, perquè continuarem fent torns i continuarem fent formació per a l'Úpero. Molt bé. I fins aquí jo em sembla que ja està. Ara el David ens presenta el D55, que és el de GeoGebra, el DSMA, que és el de matemàtica secundària, i després el Ramon passa amb la formació presencial. Bueno, bona tarda, moltes gràcies a tothom i a l'equip del CREAMAT també per convidar-nos. Abans ho dèiem, no? No sé què passa amb aquesta wifi, però a la X-Tech no hi entrem. Algú ho havia de dir, no? No hi ha manera. Aleshores, ja preveient-ho, abans hem estat treballant-hi, hem mirat d'agafar una imatge que teníem en el curs dels materials de l'ICU Perú perquè tothom pugui situar-se com anar a visitar la web de materials. És a dir, la tenim aquí sota i se m'acabarà obrint, perquè en algun moment acaba obrint. Fixeu-vos, amb les icones més o menys, formació permanent, quan tingueu això obert apareixerà aquest submenú, materials i recursos, aquesta icona amb aquest color verdós de materials de formació i aquesta és l'adreça. D'acord? Aquí, veiem si amb una miqueta de sort hi arribem, i tenim aquesta web que hem mirat de que reculli tots els materials de tots els cursos telemàtics i fins i tot alguns d'històrics, no? Aleshores, la tenim organitzada amb aquesta mena com de categories, val? I al final de tot, on diu altres materials, és on hi tenim els materials que actualment no se n'està fent un ús a les formacions d'aquest curs. Entenent com a curs els anys acadèmics, no? Per exemple, a baix de tot hi trobaríem els materials del D112, amb autors que estan per aquí, no? Que era l'antic curs de la UIRIS. En canvi, els cursos dels quals jo ara us vull parlar, aquí a Currículum i Innovació, organitzats per als blocs d'infantil i primària, secundària i batxillerat o internivells, és on hi podem trobar, per exemple, els que jo us vull parlar ara, el de matemàtiques amb GeoGebra i el DSMA matemàtiques de secundària. Una miqueta per mostrar aquestes dos que ens convé bastant, no? En principi, tots aquests materials estan en obert, per tant que tothom els pugui consultar. És a dir, hem vist sempre molts recursos que ens diuen com els podem utilitzar. Ja està molt bé. I a vegades també hem d'aprendre com crear certs recursos, no? Aleshores, una mica el matemàtiques de secundària, que ja té uns quants anys, el que pretén és, de recursos existents, com utilitzar-los a l'aula, i en canvi el de GeoGebra obrirem amb local, que ho tenim amb local. I el de GeoGebra et pot permetre crear recursos, d'acord? Són dues modalitats diferents. La idea aquesta que els cursos estiguin en obert, jo penso que ens ha de servir a tots per, de tant en quant, anar directe a llegir en diagonal fins que trobes allò que volies aprendre a fer, no? És a dir, participar en el curs està molt bé, però els materials que estiguin en obert facilita que tothom algun dia doncs, puguis anar a consultar com fer qualsevol cosa, no? Molt bé, vinga, els materials del DSMA. A la web ara ja hi surt una etiqueta que posa materials en revisió. Aquests materials es van crear cap al 2004, hi ha la Victòria per aquí, el Jaume no l'he vist, no sé si hi és. Aquests materials els hem hagut d'anar actualitzant i actualment estan ara en revisió. Algunes de les novetats que està previst que reculli de recursos d'internet, per exemple en el primer mòdul, i estan treballant en Jorge, en Ximo i en Ramon, permetran utilitzar a les aules de matemàtiques treballs amb Google Docs, especialment en formularis. D'acord? Com utilitzar això amb nanos? Després també s'incidirà aspectes que són nous en el nou disseny del DSMA i que no portava l'antic, amb l'ús de vídeo i presentacions, es mostrarà com utilitzar alguns materials de PDI per matemàtiques a secundària, es treballaran amb wikis, una petita introducció a GeoGebra i com trobar recursos existents de GeoGebra per anar a l'aula, s'introduiran materials Descartes, que avui se n'ha parlat bastant, resolució de problemes en màxima, i s'estan elaborant aquests materials amb la idea que al setembre, dins de l'oferta de cursos telemàtics, aquest DSMA, ja tinguem aquests materials llestos. Després us ensenyo, no hi vull insistir més, estan oberts, us animo que els consulteu, veureu que es van actualitzant
I me'n vaig cap a les matemàtiques i GeoGebra. Els autors han parlat, en Pep Bujós, el Toni Gomà, en Jaume. Aquests materials els vam actualitzar al setembre del 2009 per la versió 3.2 de GeoGebra i la idea és sempre mirar d'anar-los actualitzant tant com puguem. Aleshores, el títol d'avui eren materials, eines i experiències. Teniu els materials i us vaig a fer una pinzellada d'una mostra que hem pogut aprofitar. Per exemple, treballant amb Moodle, com deia el Sergi, tenim una agilitat, no? I és que ens podem adaptar amb les tasques a la realitat d'aquell moment. En el moment en què ens van facilitar des del Creamat, de dir, hi ha això de l'IDESCAT, mireu-vos-ho que està superbé. En aquell moment estàvem a punt de treballar el mòdul 7, que diu estadística i càlcul de probabilitats, el full de càlcul. I en aquell moment vam plantejar a les persones participants una activitat que consistia en IDESCAT, agafar dades, incrustar-les a la part de full de càlcul del GeoGebra i fer-ne un tractament gràfic. Això és una de les coses que volem defensar, no? Que el model tens una agilitat, una resposta immediata i per tant a les formacions ens va molt bé, no? D'adaptar-nos tan ràpidament com puguem. Per no allargar-me, us ensenyo una mostra molt curteta d'un projecte d'un alumne. No li he pogut demanar permís perquè fins a última hora hem estat bellugant. Li enviaré un correu dient que ho he ensenyat. És la Maria Àngels Gras. Us mostro alguna activitat que té, com a projecte de final de curs, d'acord? Mirem si se'ns carrega el Java. Aquesta noia presenta alguns materials. Val, aviam què tal es veu. Si voleu, oblidem-nos una miqueta del text. Directament el que fa és, jo vull treballar la part de perímetres i àrees a primer d'ESO amb un curs comptant amb les condicions de l'1x1 i presento alguna sèrie d'activitats, d'acord? No m'entretinc, Està parlant de la relació entre perímetre i àrea, aquelles confusions que creen els alumnes, com hem dit diverses vegades durant el dia, no? Que descobreixin, que manipulin, fa que interioritzin. Que tu donis una recepta, segurament l'oblidaran, no? Alguna de les coses que s'han comentat fa una estoneta amb la xerrada anterior, mirem si es veu prou bé. I no m'entretinc més, No ens en sortirem perquè em falta un slider d'aquests, un punt lliscant que em queda fora. D'acord? La resolució de la pantalla ja m'esperava que ens donaria pegues. Bé, són mostres de què fa la gent un cop en participat com a participants, fan un projecte de portada directa a l'aula. Nosaltres sempre confiem en que tots els projectes dels cursos telemàtics acabin amb una realitat de que el que tu has après ho portis a l'aula amb nanos. No es tracta d'aprendre una eina per tu mateix, sinó per tu mateix amb els alumnes. I una miqueta convidem a la gent a això, que puguin preparar materials. Amb els encàrrecs de projecte gairebé sempre insistim molt en que busquin el seu context més familiar. D'aquí 3 setmanes m'has de lliurar el projecte. Què faràs d'aquí 3 setmanes amb el curs de primer d'ESO, amb el que et trobes còmode per les condicions que siguin, i preparar aquests materials i que serveixin. I després la idea que portem darrerament és compartir-ho al banc de dades d'Alexandria, per exemple, com ja hem vist l'experiència en Josep Lluís Canyadilla, per exemple. Si us sembla, passo la paraula a en Ramon, ens parla del Matemàtiques i TAC. Bona tarda i també moltes gràcies al Creamat, bàsicament perquè aquesta intervenció em permet hablar de mi libro, o millor dit, de nuestro libro. No? Hem parlat d'estadística, de mesura. A mi m'agradaria fer un petit sondeig. Quants de vosaltres aquí a la sala heu sentit parlar que en el curs passat es va fer un curs de matemàtiques i TAC a secundària? Bueno, esteu d'esquena, no esteu veient, però se n'hauran aixecat uns 10 braços, així. Si som aquí unes 240 persones,
Doncs bé, ja el curs passat es va oferir aquesta formació de matemàtiques i TAC a secundària i també a primària. Aquesta formació va començar fa dos cursos, el curs 2008-2009, amb un pla pilot, del qual el Sergi, la Sílvia, el Raül, que també aquí van ser els que realment van engegar això, per això deia lo de nostre llibre, perquè de fet l'únic que estic fent és continuar amb el programa que ells van muntar amb les actualitzacions que necessàriament té un curs que sigui de matemàtiques i TAC en aquests dies. No? Bé, cal dir que aquest és un curs semipresencial. Fins ara està parlant de formació telemàtica. Aquest és un semipresencial. Un curs semipresencial de 40 hores, de les quals 24 són presencials. És a dir, hi ha 8 sessions presencials que es fan els dimecres a la tarda de 4 a 7. Després hi ha 9 hores de treball a casa, podríem dir, de treball tutoritzat, i finalment un projecte que és equivalent a 7 hores, que és el projecte final del curs. En aquest curs, que ara hem acabat, se n'ha fet 4 per primària i 4 per secundària. Una a Lleida, una altra a Barcelona, una a Girona i una a Tarragona, perdó, i el mateix per primària. Per aquest curs vinent tenim programats 9 cursos per secundària i 5 per primària. De fet, cal dir que molts dels formadors, si no m'equivoco, 6 o 7 dels formadors d'aquestos cursos de secundària estan per aquí. També cal dir que és un curs que penso que és molt, molt adient, ja veieu que continuo fent propaganda, pel projecte 1x1. Perquè una de les coses que s'ha anat repetint aquest matí és els problemes amb l'aula de informàtica. Un dels problemes que els assistents, els que hi han participat, deien, tot això està molt bé, però resulta que jo tinc l'aula d'informàtica un dia a la setmana, o jo tinc l'aula d'informàtica menys, o resulta que quan hi vaig no està funcionant. Bé, això el projecte 1x1 ho acaba. El projecte 1x1 tens l'aula d'informàtica sempre i l'utilitzes quan te convé. Per tant, el programa aquest, penso que pot ajudar molt a trobar la manera o ajudar a implantar l'1x1, a utilitzar totes aquestes eines que de sobte ens hem trobat a l'aula. Tal com veieu aquí, bàsicament el curs es planteja al voltant de tres eixos fonamentals. A partir de les competències bàsiques, i més concretament la competència matemàtica i la competència digital. Aleshores, com recordeu que hem dit que eren 8 sessions, llavors la primera sessió és de presentació i la resta, les altres 7 sessions, la dediquem a treballar cada una d'elles una subcompetència de la matemàtica. De les 7 subcompetències, doncs cada dia ens centrem en una d'elles. El segon eix és les eines TAC, utilitzar-les doncs, precisament per treballar aquestes capacitats o aquesta subcompetència que anàvem a dir. I un tercer element molt important és la reflexió conjunta de dir, molt bé, ja tenim aquesta eina, ens sembla adequada, amb aquesta eina treballarem aquestes capacitats, aquests continguts, aquestes competències, però ara entre tots pensem, aportem maneres de com ho aportem a l'aula. Diferents possibilitats. És a dir, és un curs que no ho he dit encara, em sembla, però és un curs que es fa sobre Moodle. És un curs que es fa sobre Moodle i que, a més d'aquests tres eixos, porta incorporat així el que s'aprèn Moodle, si és que no se'n sap. Vull dir, perquè acabes treballant sobre Moodle i el projecte s'acaba fent sobre Moodle i moltes de les activitats són sobre aquest entorn. Aquesta és l'adreça. Jo en aquest ordinador d'aquí hi he aconseguit connectar. No sé si... És l'adreça actual, però cal dir que no serà la del curs que ve, perquè ara estan en torn Fobos i el curs que ve estarà en torn Odissea. I se'n pot decidir o no? Em poden passar allà? És possible passar en aquest ordinador? Sí. Bé,
Aquest seria el curs que m'ha estat fent durant aquest any. Una mica per sobre, fixeu-vos les 8 sessions presencials. La primera és la de presentació, on expliquem que treballarem les competències, i a partir d'aquí comencem cada una d'elles treballant una primera subcompetència. Val? La primera que treballem és la de pensar matemàticament, i llavors ho fem seguint un cicle que després parlarem, en el qual totes les activitats de la sessió les fem dedicades a aconseguir aquest objectiu, l'objectiu de treballar aquesta competència. Val? Per exemple, en aquesta primera, la primera activitat que ens plantegem és comparar superfícies. Per exemple, que tenen a veure, parlo de les superfícies, el Pentàgon, l'edifici del Pentàgon dels Estats Units, la piràmide de Gizeh o el Departament d'Educació. Són tres edificis que tenen unes característiques geomètriques molt clares, que les podem obtindre a través de Google Maps o de Google Earth, i tot això, amb l'ajuda del GeoGebra, ens permet ràpidament comparar aquestes superfícies. Però el que és més important, permet que cada un dels assistents al curs digui la seva estratègia, la seva manera de fer-ho. Amb la qual cosa, quan acabem la sessió, ens emportem no només la nostra idea, no només la nostra activitat preparada per treballar amb els alumnes, sinó que ens emportem la nostra i la resta d'assistents. I aquesta seria, per no allargar-me massa, aquesta seria una mica la idea del que fem amb totes les competències. Per exemple, si estem parlant de la subcompetència de plantejar-se i resoldre problemes, doncs una activitat que ens plantegem és dir, doncs bé, agafarem les proves cangur d'aquest any i les transformarem en un qüestionari de Moodle. Com que treballem col·laborativament, i a més aquest any ens repartirem quatre seus, ens ha de molt bé estar en contacte, en repartir-nos la feina, cada seu treballava un nivell, per exemple, i a l'acabar la sessió teníem totes les proves cangur convertides en un qüestionari Moodle. Per aquí, no sé si em deixarà accedir. Avancem? Val. Aquí estaria, per exemple. Val? La idea, repeteixo, és... T'hauríem de passar aquí. La idea és, a partir d'un problema inicial relacionat amb la subcompetència, redissenyem tota la sessió i totes les activitats relacionades a aquesta. Vale? No, deixem aquesta d'aquí. Aquesta seria, per exemple, si estem treballant la competència matemàtica número 1, comencem fent una sèrie d'estimacions de superfícies. Val? Aleshores, a partir d'aquí, recollim una pluja d'idees sobre, a través d'un fòrum o a través d'allà directament a l'aula, de com ho podem fer, de quina mena d'activitats podem dissenyar cap aquí. El tercer pas és on fem la comparació d'aquestes superfícies. La posada en comú, proposem una activitat en aquelles 7, en aquelles 9 hores de per casa, i finalment dissenyem una altra activitat que pot ser, doncs, per exemple, fer una cerca, fer un glossari, fer una base de dades d'edificis que siguin geomètricament interessants. A través d'aquest cicle, fixeu-vos, totes les activitats que anem pensant, totes les pràctiques, totes les accions, miren cap a aconseguir la competència que estem treballant. Així ho fem amb totes les 7 i entre les 7 emplenem o completem tota la competència matemàtica i digital. Sí? Finalment, fixeu-vos que molts de vosaltres no sabíeu que això existia. Bé, perquè no torni a passar, us explico on està la informació aquesta. Val? La informació sobre aquests cursos estaria en aquesta adreça. Tema? No, l'altre em sembla que la tingui. Val, està a la XTEC.
dintre de la XTEC a formació permanent i dintre de formació permanent hem d'anar a currículum innovació. O sigui, a la XTEC, formació permanent, currículum innovació, matemàtiques i finalment aquí apareix els dos cursos. Matemàtiques i TAC, formació primària, i matemàtiques i TAC a secundària. I allà tota la informació, les dades de matrícula i inscripció són les mateixes que en els cursos telemàtics, l'horari està especificat aquí, els objectius, continguts, etc. I també el calendari. Fixeu-vos que el calendari començaria el 13 d'octubre, fem dues sessions seguides, parem una setmana, fem dues sessions seguides, parem una setmana, total, que l'1 de desembre tenim fet 7 sessions. Doncs ens en queda una per preparar el projecte i fem l'última sessió, la de presentació de projectes, el 23 de febrer. Deixem molt temps, o un cert temps, entre la penúltima i l'última sessió, perquè el projecte, a ser possible, volem que estigui experimentat, és a dir, que sigui un projecte que s'hagi pogut posar a l'aula, que s'hagi pogut saber què ha funcionat, què no ha funcionat, s'hagi pogut experimentar. Cal dir, que, per acabar, que de totes les sessions, la més interessant, sense cap mena de dubte, és l'última, és la dels projectes. A part que per nosaltres és la més senzilla, perquè aquell dia no cal preparar res, és el dia en què tothom presenta les seves coses. I hi ha projectes molt interessants. Quan ens demanen que ens centrem a preparar una activitat didàctica o qualsevol cosa d'aquestes, d'una durada de 2 o 3 sessions per portar a l'aula i tot això, acabem fent coses imaginatives interessants i les compartim entre tots. I de veritat que la idea del projecte, a totes les quatre seus que vam estar, tots vam arribar a la mateixa conclusió, que havia sigut molt, molt interessant i molt engrescador. No sé si em deixo. La idea és oferir una activitat a cada servei territorial, que és el que tenim previst. De moment és la proposta que hem fet, fer-ne una a cada servei territorial perquè tothom hi pugui fer. Abans d'acabar, algú té la solució del nostre problema? No? Bueno, fem un pacte. Pinyol. Fins al Pinyol, després ens ho expliques, però suposo que no seria trivial. Vale, no, després. Vale. Moltes gràcies.